Avui dia, a cada Patum, molta gent diferent balla als nans nous. Uns fan el primer salt, d'altres el segon, d'altres el de lluïment, però hi va haver una època en què això no era així, en què a cada colla, també a la colla dels nans nous, hi havia menys gent per saltar. I això feia que cada cap tingués pràcticament una persona fixa. Durant 30 anys, durant pràcticament 3 dècades, tot Berga sabia qui era l'enterramorts, qui hi havia dins d'aquell cap. Avui, a Vides de Patum, Josep Maria Fontcarni. Tu vas néixer en aquesta casa gris del carrer del Roser. Sí, vaig néixer aquí, és que ni a l'hospital, vaig néixer aquí a casa meva. I vaig estar aquí fins que em vaig casar, llavors vaig marxar. Els teus pares tenien una tintoreria aquí? Sí, una tintoreria. Aquí hi havia la feina seva i, a més, aquests 2 pisos que ja vivíem, un a baix vivia el tiet i l'altre els meus pares. I tot des de sempre va ser així. Ara veiem la façana reformada, veiem aquí la plaça dels Països Catalans, això no existia en aquella època. No existia. Tot això d'aquí que veus, des d'aquesta casa fins allà al locutori aquell, tot això era un jardí enorme. Hi havia la torre de Cal Serret, que deien. Hi vivia un capellà. I tot això d'aquí era impressionant, Hi havia 2 portes, una d'entrada i una de sortida, forjades, i era molt maco, sí. Per aquí passava la Patum? Sí, per aquí passava la Patum. Ja se'n anava cap allà, donava la volta, el passacarrer, i més o menys com ara. Bueno, s'ha anat escurçant o s'ha anat allargant, no, més aviat escurçant, perquè no acaben ara, però vull dir que sí, que passava per aquí. Sí. Com recordes les Patums de la infància? Eres d'aquells nens allò molt patumaires des de petits o no? Bueno, no m'agradava la Patum, El que passa que no hi vaig entrar per influència del meu pare. Hi ha pares que són ai, la Patum i la Patum. El pare em va dir, vale, si t'agrada ho fas, i si no, és una cosa que amb això no t'hi volem pas obligar. Tot i que ell havia fet els nanos nous, no va ser per influència seva que vaig entrar. Bueno, influència o que em anava dient, els nanos, sobretot els nanos. No. O sigui, el teu pare havia fet els nanos nous, sí. Però no era allò una família de tradició patumaire, els havia fet puntualment, no, potser? I a tu, quan t'arriba la primera oportunitat d'entrar a la Patum? No de petit, no? No vas fer la Patum infantil, no vas ser ja més gran. No la vaig fer. Jo va ser a través de la colla. Nosaltres érem una colla que ens trobàvem els caps de setmana, el diumenge anàvem a la muntanya, i ja n'hi havia un que havia entrat a l'any anterior que vaig entrar jo. Jo vaig entrar al 73, ell havia entrat al 72, amb la colla aquesta del Lucas, que van entrar 5, que és una colla que es devia fer renovació total, perquè ells van entrar 5 i nosaltres, a través de l'any aquest 72, que hi va entrar un de la nostra colla, aquest ens ho va dir i vam entrar 3 més. O sigui, el Josep Novelles, Pep Escobet i jo. Per tant, eren uns anys que la colla s'anava renovant molt, sí, no? Sí. Perquè entre el Lucas, no? que ja hi era, els que vau entrar després, s'havia renovat, éreu nous. No sé si assajàveu. Ostres, si assajàvem. En aquelles primeres vegades. Bueno, mira, nosaltres ens van dir que anéssim a veure el Miquel Moya. Era el cap dels nanos, tant dels nous com dels vells. Era el cap de colla de les dues? De les dues comparses. I vam anar a assajar al Teatre Patronat, cap a la banda de darrere hi havia unes pistes de fronton. I el tio treia el caset allà i som-hi, que ara balls nous i ara balls nanos vells. Ara a cada Patum hi ha molta gent que salta amb els nanos, no? Però llavors no éreu tants a la colla, no? Quants éreu? No, que va, nosaltres érem... I a l'entrada que vam fer renovació vam quedar 4 i 4. Dels nous me'n recordo que hi havia el Riera, que també va ballar algun, però ja plegava. O sigui, érem 4 i 4 i poder màxim un de més, No pensis que érem aquí com ara, que surten aquí i n'hi ha 10.000 allà, els caps es canvien, la gent, que està molt bé això. Sí, perquè donen més oportunitats a més gent, a saltar, a provar-ho. Llavors éreu
gairebé sempre els mateixos i gairebé sempre portàveu el mateix cap, no? Sí. Tu quin portaves? Jo portava l'enterramorts. L'enterramorts. I llavors això vol dir que la gent quan veia l'enterramorts ja sabia que el portaves tu, no? Sí, això sí, perquè... L'enterramorts és el Fonkerni. Sí, l'enterramorts és el Fonkerni, el del barret és aquest, l'altre és el Lucas i... I això va ser per casualitat o...? No, bueno, saps que a l'emprovar-me els caps n'hi havia dos que em anaven molt més bé que els altres, que era el del barret i llavors l'enterramorts, perquè aquests caps és que són collonuts, encara ho són ara, perquè això no ha canviat. Els tens de posada, entres de costat, llavors el gires al mig i és que la barbeta se t'apoya ben bé amb lo del cap del nano. I escolta, i quan tu et mous, el cap també es mou, i quan jo giro una mica així, el cap també gira. Si tu dius que sí, l'enterramorts diu que sí, no? I va perfecte, per moviments, perquè si no, imagina't a dintre que tu et moguis, et donguis cops. No, això anava perfecte. Hi ha alguna diferència en com es balla ara i com es ballava als anys 70 quan vas començar tu? Sí, sobretot hi ha una part del ball que es fa a la cadena. La cadena ara veig que tothom va marxant així amb les dues mans, et vas trobant amb l'altra, vas donant les voltes. En aquella època el que ens havia ensejat era el Miquel Moya, per evitar errors també, O sigui, nosaltres quan voltàvem la cadena ens posàvem una mà a la boca, a la boca del nano i amb l'altra es quedava així lliure perquè és el que en tenien de donar-nos la mà al donar la cadena. Quan havíem fet això fèiem al revés, la mà aquí, i així no hi havia error. Era com un truc, posar la mà aquí, que no era per aguantar-se el cap, que potser també... No. Però era sobretot per saber amb quina mà havies d'anar, no? Amb quina mà havies de picar amb l'altra. Ja sabem que ara hi ha molta més gent a la plaça, que la plaça està molt més plena i que els nanos, si no fos perquè entren amb la cadena de gent fent la rotllana, no? I agafats de bracet, costaria fer-se espai al mig de la plaça. Com era això als anys 70, 80 i 90 quan tu vas estar amb la colla? Bueno, sí, clar, primer de la plaça ja no hi havia tanta gent. Nosaltres entràvem amb un acompanyant o màxim amb dos. Ja sabíem on ens teníem de col·locar en referència a l'Ajuntament. I tu, mirant de l'Ajuntament cap a la plaça, et tocava el del capdavall a mà esquerra. Ja d'aquí ja hi anàvem i no hi havia gaires problemes. És llavors que es va anar complicant i costava arribar a la plaça, amb empentes, et tenies d'anar barallant amb la gent. Llavors passa que també els que estan a davant també són coneguts, que clar, tampoc pots fotre aquí gaires. I bueno, llavors es va fer... Però no recordes aquests problemes que hi ha ara, no?, per obrir-se espai? Bueno, cap al final sí, En aquella època també tothom devia voler ser a primera fila, no? També sí, igual. Tu la primera vegada ja ens ho explicaves, vas assajar molt, però no tothom assajava tant, no? Recordes algun fracàs a la plaça? Algú que no ho fes gaire bé? O sigui, una vegada, em recordo una, però em va saber molt greu, perquè em va venir un si podia fer un salt, que ja el havia ballat, amb que sé, 1000 històries, tampoc és que ens coneixéssim gaire, però bueno, va semblar que la cosa que ho tenia segura. També vaig pensar que coi, si vols ballar un ball és perquè el saps, perquè si no ja em diràs. I li vaig deixar, i va ser fatal, Allà a la plaça vam tinguer de sortir els que ens estàvem a davant, anar-la acompanyant, anar-li fent tot el ball perquè no en tenia ni punyetera idea. Llavors, quan vam tornar a l'Ajuntament, vaig emprenyar molt, perquè... Quin cap portava? El de l'enterramorts. És que em va emprenyar per això, perquè esclar, la gent pensava... Que alguns pensés que el que s'estava equivocant eres tu, no? Què ha passat avui que no en tingui ni idea? De tota la teva època, 30 anys, no?, aproximadament, amb la colla, recordes alguna patum especial? Alguna patum fora de norma? Sí, jo en vaig tenir dues. Una que vam sortir fora de Berga, tot i que hi ha un document, em sembla, signat... Sí, dels anys 60, que diu que les comparses no sortiran. Sí, doncs, tot i que això va ser posterior, perquè jo vaig començar el 73 i vam anar a Manresa a finals dels 70, de la dècada dels 70. Vam sortir les festes de la llum i tot i això hi vam anar a la comparsa dels nanos nous i la comparsa dels nanos vells. Em va agradar, perquè jo en aquell moment era també jove, tenia ganes, com més salts fes millor, tu. I cap a Manresa. I després em sembla que hi havia també una patum de setembre, d'aquelles que fem cada 25 anys pels aniversaris de la coronació de la Mare de Déu de Queralt, no? El 91? 91, jo vaig coincidir amb el 75è aniversari de la coronació, que es va fer un salt extra, només un, per això, era
la Patum de lluïment. La Patum de lluïment d'aquella data es va fer una Patum completa. I la recordes com una cosa especial? Bueno, primer perquè era un altre a l'any, que ja és molt, i home, i llavors la Mare de Déu, qui més, qui menys, ni que siguis creient ni no, doncs sempre va... Sempre la tenim allà, no? Sempre sembla que sí, que el tenim aquí, és tan nostre. Josep Maria, què va passar quan feies la mili? Perquè clar, suposo que al fer la mili no podies venir a la Patum. No, exacte, la mili vas caure ben bé amb el meu període, que jo ballava de ple als nanos nous. Però, ostres, va ser molt bo perquè de la Junta... On eres? A quina caserna? A la línia de la Concepció. A Cadis. A Cadis, sí. I l'Ajuntament feia llavors aquell temps com uns certificats que jo els tenia d'aportar al quartel d'allà on feia la mili. Conforme era molt bo perquè aquells escrits deia que eren unes festes molt importants per la ciutat de Berga, que jo participava activament en alguna d'aquestes comparses. De veritat? Sí, de veritat. I que era imprescindible, tu. I et van donar permís? Em van donar permís. Hòstia, perfecte, Ara salta el teu fill Roger. Sí. Recordes la primera vegada que el vas veure saltar a la plaça? Sí, sí, Et va caure gaire la bava? Home, Déu-n'hi-do, saps què passa? Que fa gràcia que tinguis algú de la família. I lo bo, que quasi bé va ser poder per casualitat, però ho vam poder enllaçar, saps? El meu nebot, el Xavier Foncarni, ho va poder deixar amb el meu fill Roger Foncarni. I això em va agradar molt, saps? Tot i que el Xavier va entrar 14 anys jove, el Roger també. I esclar, i llavors van haver de poder-ho... Vam tenir continuïtat i així em va agradar i el primer salt. El Roger és una persona que assajava molt, també, vull dir, abans de sortir a la plaça segur que se'l sabia, vull dir que estava segur que ho faria bé i així ha sigut. Ara com la vius, la Patum? Bueno, la meva gràfica és així avall, no? Suposo que deu ser com, mira, que et vas fotent gran. I amb aquella colla que vau començar a saltar l'any 1973, encara teniu contacte? Sou amics? Sí, encara ens trobem molt poc, Encara fem alguna sortideta, tot i que en relació a trobar-nos per la Patum i per la plaça, ja cadascú va... Algú ja no s'està aquí a Berga, bueno, ara és que ja fa uns quants anys d'això. Però bueno, tenim un grup de WhatsApp i encara fem alguna sortideta. Què? Fem alguna sortida i algun dinar, saps? Ja, això de gaires sortides i gaires d'allò no, però algun dinar encara el anem fent, sí. El que està clar és que no s'ha acabat la passió per la Patum, no? Això, si algú dubtava algun dia que pogués arribar a passar, sembla que més aviat tenim el problema contrari, no? Sí. Tant, patumaires no és només el qui balla una comparsa, els de la plaça tots ho són. I tant a la plaça com a les comparses cada vegada hi ha més gent. Unes de comparses s'han obert poder més que les altres, perquè també necessiten poder menys personal, però a dintre, ja ho veus, si vas allà a l'Ajuntament quan es té de fer un salt, és que allò és acollonant, allà dintre no hi cap tampoc ni una mosca, i a fora a la plaça també estem igual, gent a dojo. No, la passió per la Patum no hi ha perill de que s'acabi, almenys de moment.